Aquest any se'ns va oferir una xerrada als pelegrins sobre els signes de Lourdes. Cuando tantos peregrinos vienen y dicen... No mireu la càmera, no mireu la càmera. I després, temps per acompanyar els malalts a fer les compres dels records per a la gent que es va quedar a casa. I no podia faltar la quina, tots pendents dels números de la sort. Us l'ensenyaran. Vale? El que heu de fer és, en el cartró que teniu, fer-hi una creu. Vale? Quan tingueu una línia horitzontal, una línia, heu de cantar, aquí, línia! Vale? Només n'hi ha una. Si ja l'han cantat ja no s'hi va. I, perquè no us avorriu, una baralla de cartes. 93. La família, el 38, 38. Arriba la de Montserrat, i ara arriba la Mare de Déu del Carme. El 16, 1, 6, 16. Veure. Premi! 17. Enhorabona. 70. Aquests terminals, un altre que acaba en 4, 64, 82. I mireu, mireu. Això sí que és un bon pa amb tomàquet. És que hi ha en cada... Aquí, si vas.